Ahora sí arriba, ¿eh? Ahora, ¿la anillo? Ahí, perfecte, no? Molt bé, gràcies, Joan. Bueno, jo sóc el Lluís Ripoll, sóc el fundador de Owner Shopping, que és una startup que connecta consumidors amb botigues físiques de la seva ciutat. El que fem és portem tràfic a les botigues i ajudem a convertir aquest tràfic a venda. I abans de començar jo anava a fer unes preguntes, però el Manu, per trencar una mica el gel, el Manu les ha fet totes, així que em saltaré això. Començaré presentant-me a mi mateix. Abans de fundar Owner Shopping, l'any 2014, vaig estar més de 5 anys treballant en l'àmbit de la innovació, bàsicament creant productes i serveis per tercers, usant metodologies d'innovació que van més enllà del que és el màrqueting tradicional. I de formació soc enginyer en telecomunicacions, vaig estudiar a Barcelona, a l'UPC, i becat també a la Universitat de Londres, i tinc un màster, un MBA per ESAD. Com hi ha Owner Shopping? De l'etapa d'innovació vaig ser molt conscient que el mòbil és un dispositiu disruptor, i parlo d'irrupció en positiu, per a molts negocis que tenen a veure amb el desplaçament i amb la forma en què ens relacionem amb el nostre entorn. Tinc a dir, per exemple, necessito agafar un taxi, veiem hi ha aplicacions com Hailo o MyTaxi, o digue-li necessito comprar alguna cosa de segona mà i m'hauré de desplaçar, digue-li Wallapop, i això també inclou els comerços. I arrel d'això el que vam fer és, usant metodologies d'innovació, vam estar 6 mesos mirant com la gent comprava, observant tot el procés holísticament, del principi fins a fi, per veure com podíem ajudar amb noves tecnologies. I així neix la proposta d'Owner Shopping. No és una proposta que sigui cap casualitat de res, sinó és fruit d'observar el dia a dia, tant de comerços, i aquí inclouen independents i cadenes, com consumidors. Avui, per exemple, s'aixequen persones a Terrassa, o a Barcelona, o al Garraf, o al Maresme, amb ganes de comprar-se unes sabates esportives, i no tindran ni idea en quina botiga trobaran un model que els encaixi i a més amb disponibilitat del seu peu. Nosaltres en segons els diem perquè s'acostin a la botiga correcta i no perdin temps. Estalviem temps i portem tràfic a les botigues. Una cosa que vam veure de l'estudi que vam fer és per posar-vos només un exemple, però el que sí que tenim molt clar i per això naixem enfocats a botiga física és que els consumidors quan compren el seu context de compra fa que vulguin botiga física. Literalment fa que vulguin botiga física, no volen comprar online. Per què? Per exemple, necessito les sabates ara mateix i per tant el més ràpid és baixar i anar a una botiga, perquè portaré aquestes sabates durant 2 anys corrents i me les vull trobar abans, perquè no estic mai a casa i és un problema que m'envien a casa, prefereixo anar a la botiga, i etcètera, etcètera, etcètera. Hi ha una sèrie de contextos de compra molt grans que fan que la gent vulgui botiga física i vulgui botiga online. Nosaltres el que vam veure és que quan això passa, que passa aproximadament 90 de 100 vegades, no hi havia res digitalment parlant orientat, específicament orientat, per aquest tipus d'acte de compra. I la gent intentava desesperadament usar fonts d'informació com Google o com altres opcions per casar-nos estrepitosament perquè no estan dissenyats per això. I aquí és on tenim nosaltres. Un exemple seria el cas que us he posat de les sabates. Aplicaré unes sabates o unes ulleres. Jo ara mateix em vull comprar unes ulleres i no tinc molt clar on em podré trobar unes que m'agradaran. Jo hauré de donar voltes. Tot això en un context en què no tenim temps per donar voltes per res. És l'únic hàndicap que té la botiga física. Té molts atributs al davant de l'online, molts atributs que aquest metro quadrat que pagueu tenen valor, que la posa en valor, però també té el seu hàndicap i una és el desplaçament. Avui també s'aixequen persones, per posar un altre cas d'exemple dels nostres usuaris, amb ganes de comprar, aprofitar les rebaixes que puguin haver a la seva ciutat, tan fàcil com això. I no tindran ni idea de quina botiga trobaran rebaixes que els encaixi i donaran voltes. Nosaltres, en segons, donem visibilitat a les rebaixes de les botigues perquè sàpiguen, estalviem temps, estalviem diners i portem tràfic a les botigues. Perquè el que veiem és que per un cantó hi ha botigues amb producte i rebaixes a les estanteries, per un altre cantó tenim consumidors amb intenció de compra real d'allò i no hi ha un match, i aquí és on entendrem nosaltres.
Un altre cas d'ús, que és molt habitual, també és amb novetats. No? Avui, per exemple, hi haurà gent que es despertarà, que es connectarà al blog de, online de Xataka Mòbil per aprendre l'últim amb tablets. I descobrirà que hi ha un nou tablet que es diu YogaBook i tindrà ganes de provar-lo abans de comprar-lo, abans de novetat. I no tindrà ni idea en quina botiga física trobarà, podrà anar a provar aquell dispositiu. Doncs nosaltres en segons, podem generar les novetats a les botigues per captar tràfic que sigui ja directament afí a aquell tipus de producte i l'acostem a la botiga. I fem més coses, amb això, amb el que seria el buscar de productes de la ciutat, portem tràfic a les botigues i tenim més serveis, que ara explicarem que ens ajuda, que el que fa és converteix el tràfic que passa per la botiga a venda, ja sigui perquè ha vingut pel propi peu o ja sigui perquè l'hem portat nosaltres. Però abans d'entrar en aquests serveis, només per explicar-vos breument com funciona, és tan fàcil com, o descriure com funciona l'experiència de l'usuari, és obres l'aplicació, dius la ciutat en la que vols comprar, la botiga física va de compra local, en un entorn local, i llavors descrius el producte, per exemple, unes sabates esportives, patilles esportives. El que fem és ensenyar les sabates esportives de les botigues físiques que hi ha a Barcelona en un radi a la Rodona. Pot modificar, eh? Per què ho fem així? Perquè aquell usuari podrà comprar localment, s'expressarà en un radi només. No podrà veure ni sabates de Madrid, ni sabates d'aquí, ni sabates d'allà. Tallem. Vale? I donem protagonisme a les botigues del seu entorn. Vale? Si hi ha una sabata que li encaixa, només obrir-la, li podem dir per model i per talla, som superprecisos, en quines botigues ho pot comprar i a més en quina disponibilitat. Vale? Som molt precisos i molt ràpids. I el mateix com qui busca un producte, vale? Que això no té res a veure, quan busquem un producte no té res a veure amb incentius, no té res a veure, són coses molt bàsiques i són problemes que tenim en el nostre dia a dia. Però qui busca també pot buscar igual, doncs pot buscar en rebaixes. Deixem veure que hi ha en rebaixes amb malles esportives. Automàticament ensenyem totes les malles esportives que puguin haver en el seu radi de compra rebaixats de botigues que estiguin a la nostra plataforma per acostar-los. Bé, doncs explicat això, els altres serveis que tenim, que estan orientats més a convertir el tràfic a venda, neixen perquè una de les coses que vam observar quan la gent comprava és que quan estaven a dins de la botiga, la gent vol més informació del producte. Tu veus un producte a l'estanteria, però tens necessitat de saber més d'aquell producte. I el que fem és, el que fan ara sense nosaltres és fan fotografies, segur que han vist que fan fotos, etc. Per què? Perquè es volen recordar aquell producte, que faran 3.000 voltes per aquesta botiga, on hi ha de mirar més per entendre, i es volen recordar del producte. I nosaltres el que fem és que donem un espai propi a la botiga, dins de la nostra aplicació, amb el seu branding propi, perquè els usuaris puguin accedir a les fitxes d'aquests productes, aquesta informació que volen, amb informació ja pròpia de la botiga, que inclou el preu, inclou el nom de la botiga. I aquesta informació doncs, la pot compartir als seus cercles socials, de manera que els usuaris es converteixen en prescriptors dins de la botiga, o pot posar-se avisos de baixada de preu o avisos de disponibilitat. Per què ho fem això? Perquè una de les coses que vam veure és que moltes vegades els usuaris entren a la botiga, vaig perquè volia unes sabates esportives i de sobte veig que hi ha unes malles que per córrer, tèrmiques, que no tinc, que estan força bé. Però ja tinc un budget per les sabates i mira, doncs ara potser no les necessito, doncs no, igual m'animo de rebaixes. Llavors, aquest igual m'animo de rebaixes acaba sent amb algú que marxa d'aquella botiga, que no estarà pendent de què farà la botiga amb el preu d'aquella malla, perquè no és primera necessitat, i que quan la botiga vulgui treure's la malla de sobre i comenci a baixar preus, no sabrà ni qui era ni com avisar-lo. Doncs nosaltres deixem, es posen avisos de baixada de preu, de manera que quan això passa, avisem aquells usuaris interessats en comprar aquell producte si hi hagués un incentiu en preu. Igual que tenim avisos de baixada de preu, també tenim avisos de disponibilitat. El que sol passar moltes vegades és que els usuaris triem el que volem i moltes vegades ens passa que està esgotat. Ens trobem per la botiga està esgotat i ens fa molta ràbia perquè ja l'hem trobat. Nosaltres deixem, també es posen avisos de disponibilitat, quan la botiga reposa estoc, automàticament avisem i els tornem a la botiga. Vale? Amb això monetitzem tràfic que passa per la botiga. Aquest espai propi de la botiga, que creem dins de la nostra aplicació, també es pot usar des de fora de la botiga, accedint a la informació dels productes, per catàleg de productes o per buscador de textos, només per aquella botiga. I bueno, hem observat com casos d'usos que no només s'estava usant dins de les botigues, sinó que també s'usa des de fora. Vale? Llavors és una forma molt ràpida per una botiga d'estar present amb els consumidors en un entorn mòbil sense pràcticament haver de fer res, perquè ho fem tot nosaltres. I de fet, això és un dels punts forts que tenim,
i té que veure també la intervenció que ha fet aquesta noia. Nosaltres tot el que fem ho fem 100% automàticament. No requereix que ningú de la botiga faci absolutament res. És a dir, no ocupem, igual que valorem els temps dels nostres consumidors, també valorem el temps de les nostres botigues. El concepte és que la botiga es connecta a la plataforma, els nostres sistemes ja agafen la informació necessària per publicar tant productes com rebaixes com novetats de les botigues i les botigues no han ni d'estar ficant contingut. És tot 100% automatitzat. El temps d'algú pujant, fent una foto d'un producte i pujant-lo, o el temps d'algú carregant un fitxer de productes, val molt. I nosaltres trenquem això. Som un mitjà de màrqueting digital que som molt enfocats al consumidor, a casos d'ús. Som molt precisos perquè usem informació de les botigues que és de caràcter hiperlocal i que no està disponible a internet i la fem aflorar en el dispositiu correcte, que és el mòbil. I a més som molt efectius en termes de costos perquè no requerim el temps de ningú. El concepte és que la botiga es connecta i aquell metro quadrat que tant costa comença a rendir digitalment. El que estem fent al final és construir sobre l'esforç que totes les botigues estan fent digitalitzant-se, perquè la digitalització és el futur, hem de tenir digitalitzats tots els nostres productes, i el que fem és construir sobre aquest esforç que ja està passant a dia d'avui, enfocat principalment a vendre online o enfocat a tenir un aparador online, l'estem posant en valor amb uns serveis tremendament molt més enfocats per al comprador de botiga física. Comentar-vos només, perquè entenguem, igual que us pregunteu on estem ara mateix, tenim ara mateix més de 40.000 productes publicats, estem prioritzant l'entrada de comerços de Catalunya, principalment, perquè volem obrir d'una manera més extensiva primer una geografia, però estem preparats per fer tot Espanya. I de fet, en el nostre pla de desplegament entrarem també a Espanya i potencialment també a altres països. Comentar-vos també el model de negoci, l'hem fet super mega simple, som com tot el que fem. Som una plataforma de màrqueting digital que portem tràfic i ajudem a convertir-la a venda i hem creat un model que sigui molt fàcil d'entendre per tothom i som tremendament competitius, econòmicament parlant, comparat amb qualsevol altre mitjà de màrqueting que actualment s'està usant a dia d'avui. Evidentment hi ha nous mitjans que entraran, però reals, és a dir, com estic comunicant els productes, com estic comunicant la imatge de la meva botiga o de la meva empresa, o com estic comunicant les meves promocions, que principalment ara mateix està tot centrat en l'offline, és molt car i molt desenfocat. Nosaltres som molt competitius, tenim un model de negoci que és un tant fixe al mes per botiga que publica i estem parlant de preus que poden variar en funció del sector i de la quantitat de botigues, però estem parlant des de 4,99 euros a 30 euros al mes per botiga que publica. És algú, comparat amb el preu del metro quadrat, és algú despreciable. Si abans no tenia sentit tenir una botiga i no està publicat en les pàgines grogues, ara no té sentit tenir una botiga, pagar un metro quadrat elevat i no donar visibilitat a aquesta botiga a través de la nostra plataforma.